El curs escolar s'ha iniciat amb novetats a l'Escola Dolors Granés de Cardedeu. La inauguració de les reformes al parvulari ha marcat el primer dia dels més petits. Els canvis es basen en una distribució de les aules assimilant-se a l'espai de la llar. Les parets blanques i la llum natural s'acompanyen de diferents ambients cohesionats per reflectir la quotidianitat i consolidar els pilars de l'aprenentatge en aquest grup d'edat. Els hàbits i rutines, l'autonomia i el joc simbòlic s'uneixen amb l'aula més convencional de taules i cadires. A banda de la renovació de les finestres assumida per part de l'Ajuntament, aquestes reformes s'han fet partint del pressupost de l'escola i del treball voluntari dels mestres i dels pares i mares del centre. Tot el que és el disseny, els mobles, el penjar coses a la paret, muntar plafons, tot això ho hem fet doncs, amb famílies, famílies voluntàries que s'han prestat per ajudar-nos amb tot això. I amb mestres que, evidentment, doncs, durant l'estiu hem estat treballant. Aquesta aposta educativa és fruit de l'acumulació d'experiències durant la visita a les escoles de la ciutat italiana de Pistoia, organitzat des del cicle formatiu d'educació infantil de l'Institut Pla Marcell. La proposta d'aquestes escoles italianes va més enllà de tan sols una simple distribució de l'espai. En aquest sentit, la metodologia que segueixen és el treball per projectes transversals, en lloc de la típica estructuració del currículum per assignatures. Aquest viatge i els projectes que se n'han originat han comptat amb la participació d'alumnes d'educació infantil de l'Institut Pla Marcell i mestres de les escoles Dolors Granés de Cardedeu i Tordera de Sant Celoni. Els alumnes, quan van arribar el dia 1 de setembre, es van trobar a les aules absolutament buides i a partir del que havien viscut allà amb les mestres que ens van acompanyar, s'ha fet un projecte conjunt, que han col·laborat 8 alumnes nostres, 4 a cada centre. Aquestes alumnes estaran allà tot el trimestre fins al mes de febrer. I al mes de febrer farem canvi i aniran 4 alumnes més que també van viure l'experiència. L'Institut Pla Marcell vol donar continuïtat al projecte ampliant les escoles involucrades. Estem començant també a donar-lo a conèixer, a fer-ne una certa difusió, no només per explicar el que fem, sinó també per fer més gran, per augmentar el nombre de participants. A mitjans d'octubre tenim planificada la primera reunió per explicar i per continuar prenent presa de contacte amb escoles que podrien formar part, no?, d'aquestes escoles que tiren endavant el projecte. Aquest curs, el programa de tècnic d'educació infantil de l'Institut Pla Marcell donarà la possibilitat als seus alumnes de fer la formació a escoles de Pistoia i ajudar així a consolidar aquest projecte.